Vicepresidenta, quan vostè vulgui. Gràcies, senyor president. Senyories, puc ser així per a defensar i presentar davant vostès el projecte de llei de renda valenciana d'inclusió. El transcurs dels anys i les noves realitats socials que han emergit han constatat que el sistema iniciat amb l'aprovació de la llei 9/2007 de renda garantida de ciutadania de la Comunitat Valenciana, juntament amb el posterior decret que el desenvolupava, ja no es correspon amb les característiques i necessitats de la societat actual. En el moment en què van ser dictades, el seu repte era respondre a les necessitats d'un reduït sector de la societat que a la manca d'ingressos estables unia situacions d'exclusió social, dificultats personals per a l'accés a l'ocupació o altres desestructuracions. No obstant això, ara, la cobertura de la renda garantida de ciutadania representa, en el cas dels titulars, el 3,02 per 1.000 habitants, quan a la mitjana de l'Estat se situa en 5,65. I en el cas de les persones beneficiàries, el 8,05 per 1.000, quan la mitjana estatal es situa en un 13,19. Per tant, molt lluny de les dades de referència nacionals. A més, aquestes rendes actualment sols cobreixen el 20% de les llars sense ingressos en la comunitat. Presenten una escassa adequació respecte als llindars de pobresa i les seues quanties són inferiors a la mitjana nacional, sent de les més baixes d'Espanya. Des de l'inici es tractava d'una renda molt restrictiva en l'accés, requisits, per exemple, de 24 mesos d'empadronament, requisits d'edat, no tindre en compte la residència efectiva, quanties insuficients per a viure, 385 euros, que obliguen a les persones a seguir buscant ajudes per al més bàsic, de finestra en finestra, de l'administració o de les ONGs, en un cercle viciós i estigmatitzador que no s'acaba mai. Limitada en el temps, màxim 3 anys, i amb una carència de 2 anys, és a dir, en aquests 2 anys, a veure de què havia de viure la gent. Burocratitzada, gran flux de documentació, justificació, renovació cada 6 mesos, recordar-li a la gent cada 6 mesos que està en situació d'empobriment. L'augment de situacions de risc i empobriment que afecten en l'actualitat a sectors cada vegada més amplis de la societat, de la comunitat, obliga a donar resposta a realitats diferents, de manera que no és suficient vincular el dret exclusivament a situacions d'exclusió o, com se deia abans, de marginalitat. Com dic, els sectors són cada vegada més diversos. No és suficient, sinó també a persones i famílies empobrides, que no es troben necessàriament en aquesta situació d'exclusió social, però sí en risc de patir-la a causa del decreixement dels seus ingressos. Situacions que, a més, no solament poden respondre a motius estrictament socials, sinó també a la gradual precarització que està patint el mercat laboral, amb greu incidència en els perfils laborals menys qualificats. Ens trobàvem en una situació de veritable alarma social en una Comunitat Valenciana amb una reducció gradual dels salaris, una elevadíssima taxa de desocupació, juntament a un increment constant dels preus i un descens del poder adquisitiu, amb dades concretes com, per exemple, una reducció gradual dels salaris mitjans des de 2011, així com una reducció de les rendes per unitats de consum, el 18,5% de pèrdua en termes reals des de 2007 a 2014. Reducció més acusada que la resta d'Espanya i que afecta a tota la població, però sobretot als sectors més joves. Un 30% de pèrdua de 2007 a 2014 de nivell adquisitiu entre els joves. I també a les persones d'origen estranger. Un alt percentatge de treballadors i treballadores amb ingressos inferiors al salari mínim interprofessional. El 13% d'homes i el 18% de dones treballadores. Un alt percentatge sostingut de desocupació que actualment ronda el 21%, superior en dones un 1,5% respecte als homes. I en el cas de les persones joves, aquest percentatge aconsegueix el 43,3%. Un descens acusat de les tasses de cobertura de les prestacions per desocupació, passant del 75% en 2010 a un alarmant 44% en 2015. Un increment dels percentatges de risc de pobresa, la pobresa relativa, en 2015, assolia el 25,3% de la població, sent molt més acusada, extensa i intensa en les dones, amb més de 9 punts percentuals de diferència sobre els homes. Dades de 2015. Un increment del número de pensions no contributives en el període 2008-2015, amb import mensual mitjà de 348 euros en el cas de jubilació i de 390 en el cas d'invalidesa. Un número escandalós de pensions de la quantia de les quals no arriba al llindar de la pobresa,
més de 222.000 titulars, així com de les quals no aconseguissin el llindar de pobresa severa, més de 46.000. Un increment de la tassa de pobresa severa que arriba al 8% de la població valenciana en 2015, un 3,8% superior a 2009. És a dir, que la pobresa severa afectava actualment a 398.448 persones. I aquestes persones han de sobreviure en ingressos inferiors a 332 euros al mes per unitat de consum. Una baixa intensitat laboral. Les llars amb una intensitat laboral inferior al 20% d'horari laboral complet representen el 18,1%, 3 punts per sobre de la mitja nacional. Això ens trobarem 2015 i per donar resposta a totes aquestes necessitats, una de les línies fonamentals i prioritàries ha estat desenvolupar el disseny del projecte de la nova llei de renda valenciana d'inclusió. És veritat que ara les xifres són millors que en el 2015, però també és veritat que hem d'avançar més, que encara estem per damunt de la mitjana estatal i que la ferramenta normativa que necessitem és el que motiva aquest projecte de llei. Seguint l'eix primer de l'acord del Botànic, rescatar persones. Tota persona ha de tindre cobertes les necessitats vitals bàsiques. Tots els valencians i les valencianes tenen dret a viure en condicions que garantisquen la seva dignitat com a éssers humans. Hem apostat pel disseny d'una llei des del dret subjectiu, desterrant pràctiques caritatives i assistencials, mitjançant el reconeixement del doble dret, la garantia d'ingressos mínims i la inclusió social. Com a drets, els dos. Es tracta, per tant, d'un projecte de llei dirigit tant a les persones en situació d'exclusió per carència d'ingressos econòmics com a aquelles que perceben una prestació o ingressos del treball, i això és una novetat important, però són insuficients, que són les dues rendes que complementen prestacions i complementen salaris, perquè atajem dos problemes, els treballadors i treballadores pobres i aquelles persones que tenen prestacions insuficients, que en la seva majoria són dones. Es basa en el principi d'igualtat i no discriminació, concebut des de la necessitat de les persones i per això estableix requisits accessibles. Incideix en les situacions socials greus i especials com a prioritàries, com són les de les dones víctimes de violència masclista, joves emancipats amb càrregues familiars o provinents dels subsistemes de protecció o reeducació, és a dir, extutelats de l'administració. Es concep com una prestació bàsica del sistema públic de serveis socials, entesos estos com a garants d'accessibilitat a tota la ciutadania, és a dir, universalitat, i es doten els mateixos amb professionals i programes per a que acompanyen en el procés d'inclusió social a les persones que ho necessiten, és a dir, itineraris individualitzats. La valoració, prescripció i intervenció es realitza als municipis des de la proximitat de l'entorn de les persones. És una proposta que posa en valor a la persona i als i les professionals que treballaran en ella. A la persona oferint-li la possibilitat de suport i desenvolupament personal i laboral i als professionals recuperant la funció d'acompanyament i d'intervenció social que tan abandonades tenien perquè se dedicaven a fer d'administratius de luxe a les faenes assistencials i burocràtiques. La persona en el centre, la persona com a projecte, la persona que s'estabilitza per a poder emprendre la construcció del seu projecte vital independent, perquè totes les persones són úniques i irrepetibles i per tant no és la persona la que s'adapta al sistema, és el sistema el que s'adapta a la persona. El projecte tracta de protegir els drets de totes les persones respectant les seues diferències, les seues diversitats, les seues diferents circumstàncies, els seus diferents condicionants, la seva manera diferent d'encarar la vida fins i tot, és a dir, defensant-la en igualtat, en diversitat. Vol adaptar-se a la multiplicitat de situacions, de compromís personal amb els processos de canvi que puguen donar-se i acompanyant els processos d'inclusió. S'aposta per l'acció comunitària i per valorar les persones i respectar els seus processos mitjançant programes personalitzats. El diagnòstic, la prescripció tècnica i el diàleg per als processos adquireixen valor, ja que es configuren com a elements essencials vinculants a la renda d'inclusió social. Es configura com a indefinida mentre es mantinga la situació de necessitat. Basta ja d'estigmatitzar a les persones empobrides, recordant-los cada 6 mesos que estan empobrides i enviant un missatge molt clar. No és un problema del sistema que està fallant, la culpa és teua. En això volem acabar i per això s'acaba en la caducitat mentre es mantinga la situació de precarietat. Es tracta d'una proposta que integra i compacta accions sectorials, administratives i professionals. Pretén garantir la inclusió social
que s'estableix com una acció conjunta de suport i reforç del conjunt de la Generalitat. Des d'un complement per habitatge, el 20% de la quantia de la renda, beques d'educació infantil i menjador, passant per accés a programes de salut, que seran automàtiques si una persona és usuària de la renda. Basta ja d'anar en finestreta, recordant-li a la gent que està en una situació d'empobriment. En definitiva, aquesta llei preveu que les seues senyories, si les seues senyories donen el vistiplau, un creixement de titulars fins als 94.200 i de beneficiaris fins a 226.080. Amb l'actual renda de cobertura, la cobertura és del 0,80%, quan la mitjana estatal és de l'1,70%. Amb aquest model de renta que nosaltres proposem ara, passarem de ser la penúltima comunitat autònoma en cobertura en 2015, només per davant de Castella-La Manxa, a ser la cinquena de l'Estat, per darrere d'Euskadi, Navarra, Astúries i Extremadura, i ens ubicaríem en el 2,5%. Amb l'actual renda, la Comunitat Valenciana destina 760 euros per persona beneficiària a any, sent la mitjana estatal de 1.514 euros. La Comunitat Valenciana passarà, amb aquesta llei, de ser la tercera que menys inversió per persona beneficiària realitzava en 2015 a situar-se entre les comunitats autònomes amb més inversió, amb 2.006 euros. Es recorda que amb l'actual renda la Comunitat Valenciana destina 6,45 euros per persona, sent la mitjana estatal 29,16 euros. Passarem amb aquesta llei de ser la penúltima comunitat autònoma a una de les primeres amb 49,73 euros. Es tractarà, per tant, d'una llei que, concebuda des dels drets humans, aposta per el desenvolupament humà, però també participa en el canvi de model econòmic i la millora de l'economia de la Comunitat Valenciana en esta part que volem desenvolupar de societat de persones que cuiden a persones. Utilitza els pressupostos públics com a inversió humana i econòmica i no com a despesa. Les quantitats invertides en renda retornaran al mercat local en termes de consum, segons estudi de la Universitat de València, una inversió de 247 milions d'euros a la renda valenciana d'inclusió a l'any 2020. Tindrà un reflex en l'economia valenciana d'increment de la producció de 216 milions. El 61% de l'empresa de despesa neta, sense impostos, es quedarà a les empreses valencianes i cada euro net invertit es multiplicarà per 1,4 en l'àmbit productiu. Per tant, senyories, si no és per drets humans, si no és per justícia social, faci-no per raons econòmiques. El volum de rendes transferida a les llars es traduirà en una major demanda de béns per al sector productiu, el que suposarà un augment de producció de les empreses valencianes. La renda com a generadora d'ocupació suposarà la creació d'ací al 2020 de 3.000 llocs de treball entre directes, indirectes i induïts. I, a més, com a generadora de renda, perquè cada euro invertit pràcticament té un euro addicional de tornada, amb un retorn calculat entre el benefici econòmic, entre la qüestió impositiva, de 1,12 euros. És a dir, per cada euro que invertim en renda valenciana d'inclusió, tornaran 1,12 euros. Dit d'una altra manera, si deixem d'invertir aquest euro, perdrem per cada euro 12 cèntims. Senyories, concloc recordant-los que aquesta llei significarà un augment significatiu de drets que posarà en valor i respectarà la dignitat humana, i aquest és el primer objectiu, i l'autonomia personal. Augmentarà la protecció social, disminuirà la desigualtat, generant economia local i afavorint la cohesió social. De manera, senyories, que voldríem que amb aquesta llei puguem aconseguir, en el terme mitjà, que les úniques pobreses que existeixen al nostre país siguin aquelles que descriu Eduardo Galeano en el seu poema Pobrezas, i amb el qual vull acabar. Pobres, lo que se dice pobres son los que no tienen tiempo para perder el tiempo. Pobres, lo que se dice pobres, son los que no tienen silencio ni pueden comprarlo. Pobres, lo que se dice pobres, son los que tienen piernas que se han olvidado de caminar como las alas de las gallinas se han olvidado de volar. Pobres, lo que se dice pobres, son los que comen basura y pagan por ella como si fuese comida. Pobres, lo que se dice pobres, son los que tienen el derecho de respirar mierda como si fuera aire sin pagar nada por ella. Pobres, lo que se dice pobres, son los que no tienen más libertad de elegir entre uno y otro canal de televisión. Pobres, lo que se dice pobres, son los que viven dramas pasionales con las máquinas. Pobres, lo que se dice pobres,
son los que son siempre muchos y están siempre solos. Pobres, lo que se dice pobres, son los que no saben que son pobres. Gracias, señorías. Muchas gracias, vicepresidenta.